Sovint és difícil trobar informació sobre les realitats no reconegudes en el sistema sexe-gènere del que ja hem parlat. Recordem, el sistema sexe-gènere ens diu que hi ha dos sexes, mascle i femella, al que li corresponen dos gèneres, masculí i femení, i que l'única possibilitat és que es liïn entre ells, que siguin heterosexuals. La diversitat sexual i de gènere està invisibilitzada, exclosa del sistema. No s'anomena. Ai, mira, potser és que no s'anomena perquè no és una realitat prou significativa. Si són 4. Què? Perdó? Sabem que aquest plantejament, a part de normalitzar una situació de desigualtat brutal, doncs no és cert. És una mentida en tota la cara, així, com qui no vol la cosa. El moviment social LGTB porta una llarga lluita de reivindicació dels seus drets i les seves sigles assenyalen justament això, que aquestes realitats excloses són reals i estan ben vives. Les persones lesbianes i gais mostren com l'orientació del desig pot ser diversa i que les persones del mateix sexe poden follar, enamorar-se i formar una família. Fíjate tu, que coses. Les persones bisexuals mostren com l'orientació del desig no té per què dirigir-se cap a un sexe en concret. I les persones trans mostren que no té per què haver-hi una correspondència entre el sexe i el gènere, que puc néixer amb vulva i sentir-me del gènere masculí i que puc néixer amb penis i sentir-me del gènere femení. I a més diuen que tot això no té res a veure amb l'orientació del desig. Que es pot ser trans i ser hetero, bi, homosexual, pansexual o res de tot això. Les persones intersex i les persones amb desenvolupament sexual divers mostren com això de que naixem mascles o femelles no està tan clar. Però qui són les persones intersex, segons el llibre de Gerard Coll? Les persones intersex són persones que al néixer tenen òrgans genitals que són suficientment diferents com per convertir en complicada la resposta a la pregunta de si és nen o nena. I també tenim un altre tipus d'exclusions, les que tenen a veure amb els cossos que surten dels models de bellesa estàndards. Us heu plantejat alguna vegada com aquests models afecten en els nostres cossos i en els cossos que desitgem? Tots els cossos són considerats atractius socialment? Sabem que no, o almenys això no és el que ens ensenyen. També, des dels moviments socials, s'han iniciat diverses reivindicacions contra els models hegemònics de bellesa, que mostren un únic cos, deixant a fora la majoria. Aquesta realitat, si bé també afecta els nois, impacta d'una forma especial a les noies, sentint-se molt més pressionades a construir-se en un cos perfecte. Sabem que tots els cossos tenen encant i que les diferències són meravelloses. Llavors, per què tenir només relacions sexuals amb cossos que surten d'una revista de moda? Absurd, no? Per cert, heu vist la sèrie My Mad Fat Diary, Diario d'una gorda loca? 100% recomanable. I tot això ho dic perquè les exclusions no molen. Què vol dir que hi hagin sexualitats que tinguin més drets a expressar-se i desenvolupar-se que d'altres? Els drets haurien de ser iguals per tothom, no? Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.